Però realment a mi em preocupa molt que no hi hagi un relleu generacional. Estic en un punt ara mateix en el que la majoria dels meus amics són per la música. Em fa por que tot es digitalitzi i desapareixin les guitarres, desapareixin les sales de concerts, com està passant. Si t'agrada la música realment, tens que parlar dels grups que t'agraden, siguin molt o poc famosos. A mi em fa la sensació que la penya medeix com la qualitat musical d'un artista segons els oients que té. Només veuen algo guai si omples el Palau Sant Jordi 3 cops. o el Wizzing. Molt bon dia, benvinguts a Recordai, el podcast de Do It Yourself o Do It Together, com li volem dir a partir d'ara, i el podcast on parlem dels marges de la música i convidem a la gent que fa possible la nostra escena. I avui tenim el plaer de tenir a la Mariona Batalla Bon dia. i al Liso. Bon dia. Tenim als controls el Joan, Que està fent coses de controls. que està controlant, i res, una petita presentació dels nostres convidats. La Mariona Batalla, jo la conec pel podcast Histèria, companya de batalles, m'he millor dit, del Gavi, que és per mi un referent, òbviament, i de tot el punk municipal. Punk municipal, m'encanta, sí. És que jo m'encanta dir-ho. Diria que jo sóc la germana petita d'un músic, per sort i per desgràcia. El meu germà és l'Uri, el bateria de Sid Snot, un grup de punk rock melòdic i tal d'aquí de Barcelona. I sempre ha anat una mica a remolc. Bueno, no sé si vosaltres sou germans, petits o grans. Jo sóc el gran. Però llavors heu vist que els Sí. germans petits sempre imiten una mica el que fa el gran. Llavors jo he anat molt a molts concerts amb el meu germà i arran d'aquí doncs, m'he vinculat jo com ell ha anat més cap al punk, jo he anat més cap al hardcore i ja fa molts anys. A mi el que em passa és que moltes vegades quan em pregunten com Mariona, què ets o de què treballes? Penso, soc autònoma. Algú m'ajuda, per favor. Què faig? Sobreviure i viure a casa de la meva mare, perquè si em volgués independitzar no podria. Llavors sí que és veritat que el meu main job, o sigui, la meva feina principal, treballo a la ràdio, treballo a ICAT, que és la sintonitzadora de música i cultura de Catalunya Ràdio, a 2 programes, estic a pausa, que és cada migdia, de dilluns a dijous, fem entrevistes Mira, justament fem un llarg format, fem 1 hora d'entrevista, també una mica per lluitar contra la dictadura dels reels de 30 segons, 1 minut, obrir el debat, la mirada crítica i parlar de coses. I a banda faig altres coses com això que dèiem abans, la màgia de la ràdio, que això anirà abans o després, però bueno, jo tenia un grup de música amb el meu germà, tinc un podcast amb el Gavi i el Martí, que es diu Histèria, on parlem com de punk, de hardcore i tal. I això, el que deia el Joan, no? Com que la meva vinculació amb el hardcore té com moltes formes, perquè crec que no hi ha una sola manera de contribuir en l'underground, que és fent música. És a dir, la gent que es puja a l'escenari és molt evident que estan formant part de l'escena, però també formem part de l'escena la gent que tenim podcast, que fem entrevistes, els fotògrafs, els dissenyadors que fan els cartells, la penya que acull els grups de fora perquè dormin a casa seva, la gent que fa entrepans d'humus per les bandes que venen a tocar. Així que això. Sobretot això, reivindicar, no? Com que hi ha moltes maneres de fer hardcore, de fer punk, de fer underground, i crec que ara mateix aquí estem contribuint a l'escena. Una petita presentació vostra, que dèieu que perteneixeu a aquest marge musical. Aliso, que és el CEO de La Casa de los Acordes, sí. El podcast més punky que he vist en ma vida, perquè bàsicament és ell al seu mòbil gravant una entrevista a Palo Seco on sigui, pot ser a un bar, pot ser a un vàter o pot ser a un cotxe. El tio t'enganxa al grup de torn que acaba de patar i vinga, ja està. Tinc la feina formal i a part faig entrevistes. Estem mirant ara de començar a fer vlogs, també vlogs tipus anem al concert, a veure com són els camerinos, com és la vida abans del concert, com és la gent que té, l'expectació que té pel concert, les proves de so. Tio, saps que miraria jo un blog de com és una quedada de penya de Twitter? Estem fent alguna cosa així. Perquè igual arran de veure un blog penso, joder, és un espai on jo em podria sentir còmoda i podria anar-hi i conèixer gent. Sí. Saps? Com que igual de normal em faria vergonya
però si veig un blog i veig les dinàmiques i el perfil de gent, dic... Jo veient les dinàmiques d'aquesta gent les he vist... O sigui, he volgut tornar a tenir 19 anys. Clar. Bueno, a part també del blog i les entrevistes, estem mirant de gravar concerts i pujar-los també, si ens donen permís. Vaig fer una mini-event amb el Benoit de Diamante Negro, un acústic van fer, i vull intentar fer més acústics amb més grups, que pugui venir la gent gratis a veure'l, i poc més. Bueno, Poc més? Déu-n'hi-do. Joder, se vienen cositas, no? Que diuen allò. sí, des de petit sempre m'han agradat els grups de guitarres, sobretot el meu tiet me'ls ensenyava, i d'anar escoltant música també vaig començar a veure moltes entrevistes dels grups que m'agradaven i vaig pensar, a mi m'agradaria fer això, i ho vaig anar intentant fins que ho he aconseguit i ara vaig fent. Bueno, vas fent, portes 2 temporades, no? Sí, però aquesta està millor que la primera era molt low cost. M'agrada. Veieu-vos la segona, que està molt bé. Sí, està molt millor, La raó per la que us hem convidat és perquè el nostre primer programa vam portar 2 dinosaures d'aquells importants de l'escena, tot amb el cachondeo més bo del món, i volíem veure la gent més jove. Com vosaltres participeu en aquesta escena i com creieu que està en aquest moment? Mariona, tu què diries? Ostres, és que jo crec que vivim, bueno, almenys a mi em passa, que visc en una bombolla en la que gairebé tots els meus col·legues participen d'aquesta escena. Llavors em fa la sensació que és una escena que està molt viva. Però realment a mi em preocupa molt que no hi hagi un relleu generacional, perquè em fa la sensació, abans l'Iso parlava com, deia, m'agrada la música de guitarres, i és com, potser ara està ben com una revifalla, però m'ha fet la sensació que durant molts anys la música de guitarres ha deixat de ser una cosa guai, que mai ha sigut una cosa guai, i crec que això és el que l'ha fet que sigui guai, però com que cada vegada la gent ha renegat més de la part com artesanal de fer música i s'han optat més pels ordinadors, que jo crec que també està molt guai perquè democratitzen la música, com no et fa falta, si tens un portàtil ja pots fer una cançó i no fa falta que tinguis un local d'assaig, un equip amb qui fer música i tal. Però això em fa por que tot es digitalitzi i desapareixin les guitarres, desapareixin les sales de concerts, com està passant, i que cada vegada l'underground desapareixi i es deixin de fer aquestes coses. Llavors, jo crec que l'escena està molt viva, però no estic segura de que hi hagi una continuïtat. I és una cosa que em preocupa i que em fa por, i que sento que també està una mica en mans com de la meva generació i de la de l'Iso, de no deixar que s'apagui aquesta flameta petita encara queda. Hi ha flama. La mostra és que aquesta preocupació que teniu i els moviments que es creen per salvar encara les sales petites, a l'Histèria, que parleu del Meteoro, que trobar una sala així tan punky, amb una programació tan variada, penso que ens queden molt poques d'aquestes sales. I no sé, tu has pogut disfrutar del Meteoro i d'altres sales, però jo no sé si algú tan jove com l'Iso ha pogut, amb 19 anys, Iso, explica'ns com has viscut tu l'escena, perquè clar, fins fa res no podies ni entrar. A veure, jo vaig arribar a l'escena per les entrevistes, evidentment, que finalment jo tenia com una visió de la música molt diferent. Jo pensava que només estaven els grups grans i ja. I després vaig veure que hi havia com, a baix dels grups grans, hi havia tot un món. I jo vaig veure que podia entrar, que podia entrevistar els grups, que podia anar a sales petites, podia donar suport a grups petits, i jo vaig entrar per les entrevistes, bàsicament, vaig començar a anar a grups petits, a les sales. Jo crec que és una escena que ara mateix està molt viva per part de la gent jove també, jo crec. O sigui, jo tinc molts amics amb els que al Cala Nord érem 30 persones. Érem un grup de 30 persones que vam anar a veure'ls. Això és molt interessant. Vau quedar per Twitter, oi? Sí, per perquè Twitter. Jo et vaig conèixer a aquell fil. Jo soc molt amic del Pablo i hi havia un fil per quedar per anar al Cala Nord. I això em va fer molta il·lusió perquè em va recordar... Jo això ho feia a l'IRC. Que és pre-MySpace? Sí, era com uns canals de xat per on hi havia un Hardcore Barcelona, vale. I tu quedaves allà per anar a un concert. No coneixies a ningú perquè no hi havia ni la foto. Bueno, volia fer aquest impàs de que em va agradar que Twitter, que és una merda, normalment es fes servir per una... Sí, Twitter és una merda, però jo crec que a dia d'avui té una part bona, que és això, el de la música. En part, nosaltres, la gent jove, ho estem movent molt per Twitter.
Que guai. I lo de quedar, conèixer grups... També moltes de les meves entrevistes són per al Twitter, per parlar amb el grup i dir, vinga, fem una entrevista. Em segueix fent la sensació això, no? Com que Càmera són... d'eco, no? Sí, que és com el nostre cercle, o sigui que si mirem cap a fora, és molt fort que hi ha gent que ni sap que existeix l'escena underground. És a dir, que quan pensen en música, això, pensen en grups intocables, en artistes com inabastables, però que hi ha una escena local que està fent coses de molta qualitat. Hòstia, i crec que s'estan perdent una part molt guai. O sigui, per exemple, el que comentaves tu, no, de poder entrevistar els artistes que t'agraden, jo penso, joder, som superafortunats, o jo hi ha una cosa que és molt bonica, que és que alguns dels meus grups preferits són grups de col·legues o de gent que conec, i això hi ha gent que no viurà mai a la vida, perquè el seu màxim ídol és Rosalía, és qui sigui, i evidentment aquesta gent no arribaràs mai. Però crec que és això, que és com la nostra realitat, que no sé si de cara que van fora, com fora d'aquest cercle, la gent ho viu així. Sí, jo veig que tot això és com un món a part, perquè tinc molts amics que només escolten música si és famosa, i quan jo els hi parlo i dic que estic content perquè un grup que m'agrada ha omplert la Razmataz, no ho veuen com algo molt guai. Només veuen algo guai si omples el Palau Sant Jordi o el Wizzing. Tot el que més no compta. Ja. Potser és perquè des de dalt volen que sigui així. O sigui, no hi ha cap tipus d'informació del que està passant a l'underground, perquè bàsicament s'ha creat un sistema que va des de punt A i punt B, i tot el que és les altres lletres no estan dintre del que la gent veu. I més amb aquest sistema de les majors, de ja crear el seu propi producte, no? Com els Triunfitos i tot això, que sembla com que surts d'aquí i acabes omplint el tal, estàs 10 anys dintre de la indústria, que és una picadora, i després t'expulsen i te'n recordes si vas ser Triunfito 1, 6 o 10, no? Clar, però jo crec que has donat amb la clau, que és, si t'hi fixes, no has parlat d'artistes, has parlat de productes. I jo crec que aquesta és part de la problemàtica, no? O sigui, jo crec que la música perd el seu sentit quan la seva finalitat és només econòmica. Jo entenc que hi hagi una finalitat econòmica perquè, joder, jo penso, si pogués viure només de fer música o de fer alguna cosa que m'agradi, és que faria el que fes falta, no? Però crec que darrere de la música ha d'haver alguna cosa més que estètica, que lletres buides, I llavors jo crec que l'underground no interessa perquè es qüestionen coses, perquè es parlen de coses que en el sistema no li interessa que es parlin, perquè es posa en dubte l'estatus quo, perquè la gent fa una cosa que és organitzar-se. Perquè ens agrupem, just anava a dir. Sona molt conspiranoic, però el sistema el que li interessa és que estiguem com alienats del que està passant i distrets de les problemàtiques que crec que tractem dintre de l'underground. I jo què sé, això, pensar que hi ha gent jove que s'està organitzant a través de Twitter per fer quedades i que al final segur que aneu a concerts, però també poseu en comú com les coses que us passen i parleu del sistema, del capitalisme, de salut mental. Hi ha molta crítica al capitalisme amb aquest espai. Em sembla molt guai que estigui passant això. Tu tenies consciència d'això, Mariona? No. Oi que no? De fet, he de dir que jo vaig deixar de fer servir Twitter perquè em pensava que era com una plataforma com molt petarda en la que sobretot hi ha molt hate. I penso, hòstia, també està guai fer-la servir com a... La llibertat total té això, no? Pots fer l'odi o pots fer aquests punts de llum on un petit grup de persones com una mena de Gàlia estan allà resistint, creant el nou underground, no? Jo és que el Twitter el porto utilitzant molts anys. Abans l'utilitzava per parlar de pel·lícules, per criticar coses que passaven, fins que vaig arribar com a la part de la música, que ja no... allà em quedo. I és com que el que tu posis al món de la música només es va moure ahí. La gent que hi ha fora no li arribarà a aquests tuits. El que passa que sí que és veritat que a Twitter hi ha un odi increïble. O sigui, si poses alguna cosa, alguna mínima opinió, t'arriben 1.000 persones insultant-te i a vegades posant coses que es passen una mica. Clar, és que tu com ho portes? Perquè jo, per exemple, si és un comentari suelto, és com, ok, però si m'arriben molts comentaris, és que la gent m'ha arribat a desitjar la mort per opinar. Sí. I és com, un dels motius pels quals he marxat de Twitter és perquè no podia sostenir que la penya m'odiés de manera gratuïta. És una quantitat de... No notem, però és una càrrega brutal que durant els primers anys de Twitter estava a tope i vaig parar de tuitejar de la mateixa manera per això, justament. Però alhora penso, joder, que jo hagi marxat de Twitter
és una victòria dels bullies de Twitter. O sigui, han aconseguit el que volien, que és que una persona d'esquerres deixi de fer servir el Twitter com a usuari activa i ara només repostejo memes i merdes que em fan gràcia. Sí. O sigui, també està guai que hi hagi gent capaç de resistir a aquestes coses. I crec que això en qualsevol moviment està molt guai, que cadascú adopti com la posició amb la que se senti còmode, saps? I jo igual... No tenir la mateixa pell. Clar, que igual jo m'he de cuidar una mica més d'aquestes coses, però agraeixo moltíssim que hi hagi penya com tu que digui, joder, pues, tot i així jo em quedo. Però és super desgastant obrir el mòbil i trobar un munt de comentaris de penya dient-te gilipolles, moltes vegades apel·len a coses ridícules com el teu físic, com... O sigui, coses que no tenen ni Sexe, sentit. I t'insulten per qualsevol tonteria. Però qualsevol. Sí, sí. A mi m'han insultat per... jo abans parlava molt d'Extremoduro, perquè és el meu grup preferit. I si m'equivocava en una sola cosa, em deien de tot. És un meló molt gran, el gatekeeping. Des d'aquí, des de Record Addict, som anti-gatekeeping i sempre portarem la gent jove, i jo, per exemple, jo la meva feina com a disjockey sempre he donat oportunitat a la gent més jove, no m'agrada gens posar el peu a la gent que ve i sempre crec que és el pitjor per una escena, és el gatekeeping. Em sembla fatal i que no va en contra del punk, bàsicament. El punk és resistència i expressió i mai serà deixar de banda a la gent per xorrades així. Sí. Així que jo m'alegro que hagis passat aquesta primera etapa d'odi, aquesta bufetada, i hagis tirat cap amunt, i no només cap amunt, sinó que hagis dit, hosti, vaig a crear el meu propi medi per expandir el meu món, no? O sigui, que guai. I també m'han insultat perquè no els agraden les entrevistes i ja... Hi ha una part que és bona. Sí, jo sempre penso que quan estic fent una cosa que no agrada, o que no agrada a tothom, penso, estic fent alguna cosa bé. Sí, per exemple, fa poc que vaig parlar com obertament de sexualitat i de desig i de com el porno afecta com a les nostres expectatives sexuals. En un post en català em van arribar un munt d'espanyols criticant-me, dient-me com merdes, en plan de vés-te'n al psiquiatre, esta tia tiene más carretera, que no sé què. I vaig pensar, tio, he aconseguit fer enfadar a homes espanyols. Els has tret de la cova. Molt bé, saps? Del pal. I alhora vaig pensar, mira, aquests segur que són els que diuen és que el català no s'entiende. Ara sí que l'heu entès. Ara sí. Saps? Vull dir que de vegades, tot i que sigui incòmode, crec que incomodar vol dir que estem fent alguna cosa bé. O sigui, que les teves entrevistes no li agradin al Manolo, que està a Twitter rascant-se la polla amb una mà i amb l'altra fent així. O al Metal Paco de turno. és una victòria. Vol dir que estàs fent alguna cosa bé. Us volia demanar pels vostres referents. Els meus referents mai han fet gatekeeping amb mi. I he tingut grans referents feministes també. I m'agradaria saber quins són els vostres. Ella ha nombrat Extremoduro i aprofito i tiro per aquí. I és que sonarà molt romàntic, però crec que els meus amics, envoltar-me de penya que fa coses interessants, que té projectes creatius, de comunicació... O sigui, jo tinc la sort de tenir com un cercle en el que la majoria de penya tenen grups, qui no té grups és il·lustrador, qui no és il·lustrador és tatuador, i jo crec que tota aquesta penya m'ha empès a connectar amb aquesta escena i a voler formar part d'alguna manera. I és el que parlàvem just en el cotxe venint cap aquí, no? Com que hi ha moltes maneres de contribuir en l'underground i no tot és agafar un micro o agafar una guitarra, vull dir, hi ha moltes maneres i pots tenir això, doncs un taller de serigrafia i fer merchandising per bandes, pots fer entrevistes, pots fer un fanzine, pots fer un podcast. Llavors jo he anat trobant com les meves maneres de fer això i crec que tot arrenca de la necessitat de fer suport als projectes dels meus amics. Que guai. Llavors, a partir d'aquí, he anat com ampliant les meves ganes de fer suport i he acabat fent suport pues, a l'escena en general. Ho he vist. Jo és que principalment el de començar a fer entrevistes m'inspirava en molts podcasts d'internet, ja no necessàriament de música, sinó molts així, el Jo Interneto, el coneixes? Sí. Jo Interneto, la resistència abans que sigués a la tele, molts d'aquest tipus jo m'inspirava en això. I vaig tan intents de replicar això que no va arribar a res, fins que em vaig decidir per fer-ho a la música perquè també vaig veure això, que d'una forma o una altra dones suport a moltes bandes i a molts artistes. I aquest punt, el de la música és que és transversal a lo que és els sentiments, el cinema també, però crec que el cinema és més personal, és algo més introspectiu teu, però crec que la música és supertransversal a l'hora de trobar gent semblant a tu. Jo, per exemple, vaig créixer al Poblenou dels 90, per mi va ser molt important trobar la sala garatge, i aquell grup de gent, un d'ells és el Joan, aquell grup de gent amb els que vam fer les
primeres pilleries, no? I troballes de dir, hosti, anem a fer un festival de birres i hardcore. Trobar aquest espai segur on poder tirar endavant amb tota la merda que és el món, que ja és prou, la música té aquest poder. La música té aquest poder i per això jo crec que la cuidem tant. Tots els que estem aquí ho veiem així. És que no es fa la sensació de vegades com que jo ho miro i penso, crec que l'escena underground som com la gent carne de canyón de rebre bullying que ens hem fet amics. Saps del pal? Ara que parlaves com d'aquest espai segur, és com... Hòstia, jo en la música he trobat... Bueno, en la música i en la cultura potser en general, però he trobat com el meu espai on puc ser la Mariona al 100% i que ningú em jutgi. I dins d'aquest espai tots som uns friquis i obsessionats de les nostres merdes i ningú et jutjarà per ser un mega friqui d'extremo duro. De fet, al revés, trobaràs algú que et dirà buah, pues, la tercera cançó del segon disc que van treure de la maqueta, no sé què, i és com, joder, gràcies. Estic en un punt ara mateix en el que la majoria dels meus amics són per la música, per fer entrevistes també, si entrevistes a un grup petit et faig amics d'ells. Vaig conèixer molta gent per això, pels concerts, per lo de Twitter de quedar amb gent per anar al concert, i ara mateix és que quasi tota la gent amb la que em junto és per això. És per lo de la música. Que sàpigues que això que tens un missatge del Pol Rodellà que me'l vaig trobar ahir a Wave Pictures i bueno, que t'aprecia molt i que tens assegurada una entrevista amb ell. Em va dir que... Em fa molta il·lusió. Shout out Mujeres, perquè és un gran referent. Que guai. És dels grups que més escolto. Que guai. I estic segur que quan els has vist en directe no vas veure ningú de la teva edat. No. No. Perquè tinc que dir que és un grup de calvos. El més jove que em vaig trobar és el cantant del Diablo Shanghai. Molt bon grup, també. Sí. I bona entrevista. T'agrada? Jo em sento molt orgullós d'aquesta. Perquè és una banda que amb el nou disc ha agafat volada i l'hem de pujar. Anem cap a com salvem. Anem a idealitzar, no? Què penseu que es pot aportar per sortir d'aquesta càmera d'eco en la que estem nosaltres segurs, no? Amb aquest abraç que tenim de la nostra escena underground? Què podem fer per anar fora i portar més gent o expandir-la? Com ho veieu? Mariona, tu que portes més temps a la trinxera. Jo és que tinc sentiments trobats, perquè per una banda sí que penso, o per exemple, el meu humil altaveu, a la ràdio o a través d'Instagram, que és on tinc com més seguidors, sempre intento com fer stories de grups petits, o sigui, hi ha una cosa com molt absurda que és que de sobte, o sigui, perdó per mencionar la Rosalia, perquè és com l'exemple que em ve més en ment, no? Però la Rosalia treu un disc i de sobte tothom fa stories amb cançons seves, fan TikToks, ho difonen, ho comparteixen, tothom opina, però de sobte el teu col·lega que té un grup treu un disc i no li estàs fent suport. Quan realment a la Rosalia no li ve d'una story amb la puta cançoneta que sonarà a tots els mitjans de comunicació. Llavors, crec que una manera és fer servir el nostre altaveu per donar visibilitat, no, com als grups petits i a projectes minoritaris, però alhora crec que té certa màgia que l'underground quedi en una cosa reduïda, perquè en el moment en què una cosa es fa mainstream, perd màgia. I jo crec que no perd màgia perquè s'hagin venut o perquè, com hagi pogut passar, jo què sé, amb grups tipus Calavento, Turnstile, que la penya els ha criticat molt per fer-se pop, per tocar a llocs grans, sinó perquè crec que el que passa en un espai petit té com un punt d'intimitat i de raresa de la que parlàvem, que és guai. Llavors, jo hi ha una part que és... Penso, joder, ojalà els meus col·legues ho petin, però alhora m'agrada anar a una sala petita i trobar-me això, amb els 4 friquis que els agrada el mateix grup que jo, i que hi hagi un noi amb un mòbil fent una entrevista, com... Crec que hi ha certa màgia. Tu com ho veus? Amb 19 anys, que, hosti, t'estic demanant molt, o sigui, potser ens tocava la meva generació salvar això i hem fallat, però tu amb 19 anys i amb l'expectativa aquesta que es veu com Barcelona, una ciutat sense soroll, una ciutat de silenci, una ciutat on s'està prohibint tocar a gairebé tot arreu, s'està prohibint fer sessions de DJ arreu. Tornem als centres cívics, com ho fem? Com ho veus tu? Jo crec que si t'agrada la música realment tens que parlar dels grups que t'agraden, siguin molt o poc famosos. És això, és compartir tot. Si tu escoltes una cançó d'un grup que és molt petit, que té un oient mensual, que la comparteixis on puguis, parlis amb els teus amics. Sí que és veritat això de que si es fan molt grans es perd com una part de la màgia, però crec que tampoc hi ha que tenir por a que això passi, perquè al final per al grup és un benefici. Yeah. Que sí que és veritat que ara mateix estaven com una competició de fer el Wizzing, per exemple. A un any vista. Sí, a un any o 2, o...
Però, no sé, és això, és parlar dels grups que t'agraden, que també jo sento que els meus amics que no venen de la música no m'escolten, perquè jo porto parlant de Carolina Durante, per exemple, moltíssim, i fins que ara no són famosos no els han escoltat. És que això no ho entenc. O sigui, a mi em fa la sensació que la penya medeix com la qualitat musical d'un artista segons els oients que té. Sí. I és com, tio, jo conec a grups que tenen menys de 1.000 oients mensuals que són increïbles. I que tenen millor directe a vegades, inclús que grups que pagues un pastizal. Perquè et costa 3 vegades menys, clar. És tot benefici, no sé com no ho veuen. Escolta, amb menys diners, pots conèixer el grup, pots fer-te el seu amic, és que... Clar, però la I penya... pertanys a una escena. Clar, Sí. però no sé si la gent té com un punt elitista, saps? De dir, bueno, aquests com no són famosos, no els escolto. Potser és que no són els seus propis prescriptors musicals. Vull dir, esperen que que els hi arribi una prescripció de dir esto es bueno per consumir-ho, cosa que és un error. Però clar, quin és el criteri? Que el senyor de los 40 principals punxi la cançó i això la converteix en un temazo de sobte, és com... O el que diu ell, que omplin el Wizzing, que automàticament surt als cartells, Sí. surt als cartells del carrer i automàticament, hòstia, Potser hauríem d'aplicar el nostre propi criteri, no? I no deixar que algú altre ho faci per nosaltres. És que també jo crec que la gent ha perdut les ganes d'investigar, Sí. saps? Com que la gent... l'algoritme. Però- El maleït algoritme. Però mira, jo me'n recordo de posar música a YouTube abans de que, bueno, igual existia Spotify, però jo no en tenia. I llavors jo el que feia molt era deixar-m'ho posat, posar-me un disc o un artista i m'anaven saltant com grups relacionats. I crec que ara la gent no ho fa, això. També el format físic s'està perdent, també. Ja. O Anar a les botigues. anar a les botigues s'està perdent I molt. mardejar. Remenar. Remenar Sí, i mardejar, que... Jo crec que una part bona que jo he tingut per descobrir música ha sigut el meu tiet. I també quan jo vaig tenir per reproductor de CDs, perquè abans no tenia, una vegada el vaig tenir em va dir el meu tiet, toma, escolta tot això. Em va donar un munt de CDs, me'ls vaig escoltar a casa i vaig descobrir un munt de grupos. Clar, però tu podries haver dit, me la pela. Clar. Saps? Clar. Però vas fer l'exercici d'escoltar-lo. La majoria de la gent no ho fa. Clar, és que jo crec que és com estructural. És estructural. Està clar que és algo que ve de família. Els tres d'aquí, tu has tingut un germà, tu el teu tiet, i jo vaig tenir el meu pare, que em posava Prodigy i les Spice Girls. Ja. I una cosa que m'he fixat jo molt, que fa molt, és els anuncis que hi ha pel carrer també, perquè saca el Harry Styles un disc, un munt de cartells per totes partes. Sí. Saca un grup dels meus amics, saquen un disc i no s'anuncia en ningun lloc. I aquesta imposició. Sí. Però aquest poder les majors sempre l'han tingut. Això no ha canviat mai. A mi el que em molesta més és que jo l'època que diu la Mariona, on tu podies jo li deia surfejar a YouTube. YouTube Surfing li deia que era posaves un grup de metal suec melòdic i automàticament et sortien tots els semblants. Avui en dia aquest algoritme ja no és pur, avui en dia està pagat. Els grups paguen per posar-se dintre d'aquesta ola. Però, tot i així, sempre és un bon exercici. Deixar-se portar, però després escollir. Sí. Ara, hi ha gent que directament això d'escollir no li surt. Jo crec que hi ha un problema i és també les playlists que fa Spotify, per exemple, que top 40 artistes más escuchados i la gent només vol escoltar això. 40. Que guai que tot el món escolta el mateix que jo. Clar, però és això, penso, cabrón, no faci els 40 més escuchados, fes els 40 menos escuchados Sí, sí, perquè sí, la sí. penya los escuche. ¿Dónde están los Saps? 40 más buenos? Sí, Saps? i també hi ha molta més experimentació musical en els grups petits que en els grans. Els grans hi ha molts que sonen, podria dir, com 6 grups que són exactament iguals. Són exactament com menjar un fast food, no hi ha substància. Que no hi ha ningun problema en que t'agradi música mainstream. O sigui, jo a vegades també m'he posat algun disc del Bad Bunny, per exemple. No hi ha ningun problema. El problema és com només escoltar això, no investigar més. Lluitem contra aquest algoritme i escollim. I escollim per nosaltres i pels nostres amics, sempre que puguem, recomanem als nostres grups favorits. Això és el que podem fer el dia a dia. Ha sortit abans un tema que m'agrada parlar. És el tema del pop. I això és una cosa que em flipa, el concepte novita indie. Vale, jo necessito context d'això, Iso. I perquè vaig apropar-me al Xavivo, jo no coneixia de res, ho he dit bé, Xavivo? Sí, sí. Vaig apropar-me a la seva música i em va sorprendre, perquè tu normalment escoltes música més... La música que tu em prescrius és més guitarrera, i de sobte em vaig trobar amb absolut pop. Em va sorprendre, però vaig dir, vaig a fer l'esforç d'escoltar això que no és el que jo escoltaria normalment, però em fio de la teva prescripció. Però tampoc no és mega pop. Com donar-li una volta al pop. Bueno, però d'això parlem, no? Apropem-nos nosaltres cap a ells. Sí, però l'explico. És una tonteria, en realitat. Tot comença per al Xavivo. És un artista que és molt criticat per la seva manera de promocionar-se. Perquè la gent diu que dona vergonya.
jo no vaig opinar, o sigui, a mi em dona igual la promoció. La més viral va ser que es va posar un escaparate durant 15 dies, crec, en la que no tenia ni mòbil ni nada, i la gent el veia per fora. Hi havia una vitrina i la gent anava a veure'l. I sí que és veritat que va veure coses que donaven una mica de vergonya i la gent el va criticar molt perquè és com que estava ahí tancat i estava tot el dia disfrutando de mi soledad porque no puedo disfrutar de la vida, porque no sé, comentaris així. Llavors la gent el va criticar a tope. A mi m'agradava alguna cançó, vaig dir jo que faci el que vulgui, a mi em dona igual. I va començar tot perquè sempre li criticaven per tot el que deia o feia, perquè feia moltes coses de l'estil. I el tio sempre respondia només als haters. Y le vaig posar jo, li vaig vacilar i li vaig dir en vez de estar respondiendo tanto a los haters, responde a mi que t'estic ofreciendo una entrevista. I a l'instant em va començar a seguir, em va escriure i anem a anar parlant. Això fa molt de temps ja. Que guai. I quan va anunciar la gira, el concert a Ratmataz i tal, es va ajuntar que estaven criticant, els indis estaven criticant la seva música i el seu projecte, i jo estava com enmig, perquè m'agrada una mica la seva música, però també sóc molt més de l'indi i tal, i vaig dir, no em fiqueu aquí enmig, perquè a mi m'agraden les dues coses, no sé què, i va dir, no et preocupis que farem una entrevista i tráete a tus novitas indis. Va començar per al seu comentari, i jo ja m'estava rient, acabava de sortir del treball i jo m'estava rient. Xavigo, des d'aquí et dic que ets un geni. Primer per surfejar el hate de la manera que ho fa. Però, hòstia, el concepte que tragués el concepte Novita Indie, perquè, clar, no sé si la Mariona ha vist el meme, sí, O sigui, perquè no l'he vist. això té un meme visual, Sí. que és el Novita amb una samarreta de De les les petúnies, petúnies. a la Burli. I Però la sí, imatge no la va fer el Xavi. No, la va fer un amic meu que quan li va dir això va posar mira, mamá, Xavier m'ha llamat Novita Indie. clar, jo vaig veure això a Twitter, com naixia Clar. tots aquests conceptes, i jo estava al mateix- a casa meva dient esto es el Twitter Premium? Al mateix temps estàvem parlant del Sant Jordi del Cala Norte que estava creant-se el grup. I pel grup vam Sí, dir... va ser quan us vau Vam dir pel conèixer. grup, ens posem tothom la foto del Novita Indie. Exacte. I tothom es va posar la foto que tenia de perfil amb el Novita Indie per sobre. Doncs imagina, vau arribar a Twitter Calvos gràcies a aquest moviment Novita Sí, sí, Indie. sí. O sigui, és brutal. Havia M'encanta. moltíssima gent amb la foto. M'encanta Twitter, memes, totes aquestes noves cultures, fent que jo que tinc 42 anys i tu, o sigui, Sí, sí. és brutal. Però crec que està molt guai perquè el que tenim en comú és que moltes vegades ens hem hagut de reapropiar del significat de coses que ens han dit, del pal, mira la punky aquesta, i penso, sí, en plan, saps? Com que moltes Sí. vegades se m'ha com intentat insultar per coses de les Ets- quals jo estic orgullosa. Sí, jo ja sóc saps? el Novita Indie, a mi em dona igual. Clar, però és com... Em vaig posar la samarreta de les petúnies a posta i vaig recrear la foto del Novita i vaig dir, mira, sóc el Novita Indie. Quan et volen insultar, el millor és agafar-ho i dir, posar-t'ho con les samarretes. Clar. Sí, sí, sí. I li va arribar a les petúnies i tot i ens van preguntar què era. Us acut algun concepte tan semblant? Jo tinc un. No sé si et va arribar Grupo Bulles. Això és de concert d'agulles, oi? Et va Però arribar? No, sí, em va arribar, però no vaig voler... Com no podia anar i em donava bastanta ràbia, hi havia bastants calvos dintre del moviment, Sí, sí, sí. sí, perquè em va arribar bastant. Però era una tonteria també. Què vol dir? Què vol dir? Simplement érem uns amics que de calentada vam dir, mira, anem tots a Bulles a veure els planetes, a veure a les Dianes, a los Punsetes, al Diablo Shanghai, a les Petúnies, i vam dir, vinga, anem. Vam crear un grup de WhatsApp que es deia Grupo Bulles i estava la broma de publicar captures de missatges fora de context a Twitter. I la gent va començar a dir, què és això de Grupo Bulles? A la gent li feia molta gràcia. Van començar a escribir-me per privat de, ¿cómo puedo entrar al Grupo Bulles, por favor? I jo, només és un grup d'amics que anem a un festival, ja està. Van crear un compte de Twitter que es deia Grupo Bulles Oficial, i publicaven memes, tonteries que se'ns acudien. Sí, sí, sí. Després del grup vam anar menys de la meitat de persones. Vam anar al festival. I al festival ens preguntaven... Menys de la meitat és molt, que ho sàpigues. Després al festival ens preguntaven, oye, ¿sois los de Grupo Bulles? Eres mi nuevo... Y yo me estaba escojando. Eres el admin de Grupo Bulles. Yo diciendo, pero ¿cómo nos conocen? Si era una tontería, no era nada más. Y tú, sí, soy el famoso Sí, y Novita el Marcelo Indie. Criminal, el Marcelo Criminal en medio del concierto... El CEO de Grupo Bulles, Novita Indie. Sí, sí. Me encanta, vos. No, yo no lo creé, Grupo Bullas, yo acabé ahí. Luego nos han copiado mucha gente. Luego en el mitad del concierto para el Marcelo Criminal y dice, un saludo para los de Grupo Bullas, que sé que estáis por aquí. Que bo. Increïble. Sí, sí. Veus, aquestes són les coses que mai viuran els fans de la Rosalia. Sí. I perdó per mencionar la Rosalia, però és com... Tio, és meravellós que passin aquestes merdes. I a la vegada, la Rosalia, ara estava lligant tots els caps que tinc i em lliga amb el Cala Norte, no? Perquè ella va ser Sí. essencial en què el Cala Norte passessin de ser un grup de l'underground a un grup ara ja considerat mainstream, és perquè la Rosalia va compartir la vida canyón en el seu grup de WhatsApp. Sí, també. Que la Rosalía sigui com família del Diego Ibáñez.
també s'influencia en això. Qui sigui amic de Diego Ibáñez ja contacta. Cal dir que Carolina sempre ha estat apoyant els grups de l'underground. Sí, això sí que és veritat. Això no els hi costa gens agafar, i menys van portar també tetes fries d'aquí de Barcelona, vull dir, no es van quedar només en aquell festival que van fer tan guai de Madrid, van portar, de bandes underground, van portar bandes de tot arreu i això està bé. Sí, quan van fer lo de la Gurli que preparaven els concerts, van posar les Petúnies, Això, sí. Sí, el Cara Norte també, abans de que siguessin coneguts. Exacte. Sí. No ho fem tan malament, no? Sí, encara hi ha esperança. Sí, jo crec que sí. Ha sortit abans un tema que m'agrada parlar. És el tema del pop. I Molta gent es pensa que jo només escolto música de guitarra, sí, en realitat tinc a Llum Bifa en el top sempre. O sigui, escolto una mica de tot. És que jo penso, i això sí que és generacional, que nosaltres durant molt de temps hem tingut com guilty pleasures, no? I ens ha fet vergonya admetre que escoltàvem segons quins grups o segons quins artistes. Ai, m'ha passat sempre. Jo recordo que quan el boom de Justin Bieber, jo renegava de Justin Bieber, però en plan, no m'agrada... Jo tenia pensaments en plan de és una nenaza, tal qual. Que ara penso i dic, ai Mariona, quines coses menys homo-friendlies i menys feministes, no? Però bueno, tots hem tingut com els nostres moments i ara penso i dic, tio, és un musicazo Sí. que va començar superjove, que era un adolescent que ens el van menjar, en plan, les onades de hate que ha hagut de rebre Justin Bieber i que ha hagut de i sostenir després les nostres semblen sent res. un adolescent, saps? I penso, joder, pues crec que no hi ha res més punk que admetre que m'agraden Exacte. moltes músiques. Aquí volia anar. Crec que el punk és abraçar les nostres contradiccions i anar al concert més zarrabastós a la casa Ocupa, més allunyada del polígon industrial de Badalona i després tornar a casa escoltant Britney Spears cantant amb els teus col·legues. I això és algo que fa anys jo t'hagués dit no, només guitarres, només punk, no sé què, i és com... Mira, jo del Can Keep Us Down, del festival aquest de hardcore de 2 dies de Barna, on millor m'ho passo és a l'after party, que és el moment en el que tots els hardcore kids estan cantant Sonia i Selene. M'ho passo superbé. Perquè crec que allà ens desprenem de les nostres vergonyes. És com, vale, tothom sap que som super edgy, super guais, que escoltem música de guitarres, però també ens agrada el petardeo i... Tots hem estat a la festa del nostre poble o a la festa del nostre barri. I què fem? Doncs ens juntem amb tothom i amb les tietes i els tiets i veiem el Sonia i Selena i el que faci falta. I recordar i sortir de l'escena tan extremista i anar entrant i sortint, un peu fora, un peu dins, jo crec que és ideal. Tenir la ment oberta. M'encanta que tinguem aquesta conversa perquè crec que és un meló que fa falta obrir. Em sembla que Turnstile, que s'han show-gaitzat, popeitzat, crec que no és dolent. Vull dir, em sembla una bona estratègia per part de l'underground anar cap a sonoritats més pop, vale? Per apropar el so. Es necessita bojos per la música i bojos per el hardcore progressiu, a lo Dream Theater. Potser hi ha algun tio fent-ho. M'encanta que hi hagi un tronat tirant cap a una banda. Però, per l'altre costat, ha d'haver-hi braços oberts cap als altres estils, sempre. A mi el hardcore em va entrar pel rap. És curiós, però als 90 era molt típic que es col·laborés entre els dos estils. I jo sempre he tingut aquesta ment oberta i m'encanta que vosaltres també la tingueu. És essencial perquè la música també avanci. I sobretot els grups underground, quan més tecles toques, és més fàcil arribar a més gent. I l'experimentació està en la seva pura existència quan estàs tocant altres estils. Del que volia parlar amb vosaltres, més o menys ha quedat tot parlat. Volia veure aquesta visió més jove d'on estem, perquè si aquest projecte Record Ice, una mica per donar llum a tota aquesta gent que a part de la nostra feines dediquem un temps de la nostra vida que no ens paga ningú a donar visibilitat a nous projectes, a música nova i música antiga que valia la pena escoltar, i m'alegro molt d'haver-vos tingut aquí al programa. No sé si us queda voleu posar alguna nota o recomanar-me 2 convidats joves de la vostra generació més i ja així anem coneixent una mica més l'escena. Uf, és que ara em pilles en fred. És que jo et diria... Jo tinc. Tots els meus amics. M'encanta. Que vinguin un dia tots els meus amics i parlin. S'ha de fer, Joan, un dia. Vull veure l'onada, aquesta onada de la Mariona la vull veure. Tens que portar tuiteros.
Clar, no 100% tuiteros. Hi ha una persona que tens que portar, que fa el mateix que jo, però ho fa a la ràdio de Cornellà. Fa també entrevistes a grups i també parla de música nova, la de ràdio i tal, que és un amic que té un anys menys que jo, que es diu Martí, després et passo el seu Twitter o el que sigui, i jo crec que té molt que dir també. 2 convidats més, gent de fora de Catalunya, per agafar així més varietat també. Una persona que tindríeu que agafar sí o sí és el Detective Murciano. Hòstia, soc molt fan. No sé qui és, però crec que el nom m'encanta. És increïble. un noi que fa entrevistes de tot tipus. La millor entrevista de Cecilio G dels últims temps. Sí. I no és poca cosa. A mi m'ha ajudat molt amb tema micros, tema d'aconseguir entrevistes i tal. És un tio proper. Jo quan l'he obert per Twitter el tio contesta al moment. Però és tipus famós? Ara mateix, sí, però és Celebridad de una nicho. mica com... Vale. Seria l'ISO d'aquí 3 anys si segueix per la mateixa via. El ISO de Murcia. L'ISO de A mi m'han Murcia. reconegut a Múrcia. A Bulles, em van dir, ets el de l'entrevista? Soy yo. Que bueno. I el Sant Jordi, Novita Indie. el Sant Jordi també m'ho van dir. I jo, sí, Que soy yo. guai. Jo vull una samarreta de Novita Indie. I a part del Detective Murciano, hi ha una noia, crec que és de Madrid, que també fa entrevistes a grups, fa molts reels també parlant de història de grups, va fer un molt bot de la història de Parque Sur, es diu Spocky Rulen a Twitter. Va fer la primera entrevista conjunta a Diamante Negro amb Alcalá Norte, em va robar el treball. L'exclusiva. I jo crec que també és una bona invitada. Vale. Sí, jo crec que des d'aquí fer el disclaimer de convidar a les dones i dissidències a fer coses, perquè moltes vegades, no sé amb qui ho parlava un dia, que comentaven per què hi ha tan poques dones en el punk. I crec que és perquè a les dones se'ns ha educat com per treballar o per fer les coses des de l'excel·lència. I si no fem les coses bé, directament deixem de fer-les perquè creiem que no són prou vàlides. Però en el punk o en l'underground és un espai on justament pots trencar les normes perquè n'hi ha moltes menys. Llavors, que no ens faci por començar un grup sense tenir ni idea de tocar instruments, que al final l'excusa és com juntar-te amb les teves col·legues, amb els teus col·legues, fer música, explicar coses i que si no és això, obrir una compte de Twitter per fer difusió, un compte d'Instagram, vull dir, crec que ara tenim molts mitjans per fer moltes coses i que també és el nostre moment com cobrar-nos com tota aquesta deuta històrica que des d'aquí, des del teu programa que buscaves convidats, jo convido a dones a que facin coses per ser convidades. Que guai. Mira, jo m'agafo el que diu l'ISO i aprofitant agafar gent de les afores de Barna, que moltes vegades tenim tendència al barcelonocentrisme Barna State of Mind. i fora de la capital passen coses molt interessants, a la Plana de Vic hi ha un munt de moviment. Sant Feliu sempre ha sigut la segona capital del hardcore. Llavors, això, la penya que munta el Sucre o l'actitud, com tots aquests festivals que passen fora de Barna, crec que està guai, per crear una mica de FOMO, no? Com que la gent de Barcelona moltes vegades ens costa sortir de Barcelona i m'incloc, i passen coses de puta mare fora de Barna. Llavors, un especial comarques. És gràcies, perquè nosaltres volíem fer una part del podcast itinerant, perquè, clar, vosaltres sou uns herois per venir aquí aquest matí. Deixar-ho segrestar Hem matinat per les per guitarres. nosaltres i venir al showroom de Los Merch. Gràcies, Hugo. Los Merch, gràcies per deixar-nos aquest espai. Que és xulíssim. Que a poc anem omplint amb el nostre diògenes digital i no digital. La meva mare està molt contenta, La mare de Joan està molt contenta Cada perquè està vegada traient la merda de casa, Clar. l'està portant A casa, aquí. on està tot això que On hi ha està aquí? tot? I si tenim a la mama contenta és que ho estem fent bé. Exacte. Cuidem a les mares i diem Sí, que sí. les estimem. No hi ha res més punt que estimar la mama, de veritat. Exacte. Mama, t'estimo. Mama, t'estimo. Mama, t'estimo. Molt bé. I res, tanquem, Joan.